Dins el cicle Lectures Universals, Òmnium Anoia ha organitzat un acte per donar a conèixer la literatura japonesa a través de Yukio Mishima, l'autor del llibre Confessions d'una màscara, editat per Adesiara. La presentació del llibre ha tingut lloc aquest dilluns al vespre a la sala de socis de l'Ateneu Igualadí, amb la participació d'Albert Nolla, traductor de l'obra del japonès al català, i de Jordi Reventós, editor d'Adesiara. L'activitat està emmarcada en el tríptic japonès de literatura, cinema i gastronomia, que es vol apropar a la comarca de l'Anoia. A banda de la presentació del llibre, s'ha fet a mig octubre una projecció de la pel·lícula Madres Verdaderes de Naomi Kawase al Cineclub de l'Ateneu Igualadí en dues sessions, una que era subtitulada i l'altra que era doblada. Així mateix, els restaurants Bitoc, Cafè de l'Ateneu i Cor Verd Igualada han ofert aquests dies diversos plats de gastronomia japonesa per tal d'apropar aquesta cultura a casa nostra.